Vale, aviam. Me'n vaig a rotar aquest cap de setmana i he fet la motxilla, m'ha capigut tot aquí, una motxilla de col·le, i fins i tot em sobra espai, o sigui, aquí tinc això que és el cojín, però la resta bastant buit. Què passa? Que em fa molt mal l'esquena. O sigui, m'he provat la motxilla i o sigui, estic destrossada. Llavors he pensat de canviar aquesta motxilla per aquesta motxilleta, que és molt més gran i no necessito que sigui tan gran, i de fet estava orgullosa d'haver ficat tot aquí, però té això, i té això, i sobretot té això, que és molt important si vas a caminar. Així que vaig a canviar-ho, aviam si millora la cosa, i bueno, encara que sigui més gran, jo crec que estaré més còmoda. Superconseguit al Japó, mai vinguis just a agafar un tren o un bus o el que sigui, perquè les estacions són enormes. Porto 20 minuts donant voltes. Feeling of spring, crisp morning light, tingle you get, love at first sight, moment of grace just feels so right. People you love, worth every fight, wanna rejoice, beauty of life, embrace the game, natural smile, breathing in deep, glide in with style. Sometimes I just wanna Vale, vaig a fer una mica de storytelling. Allà està el bus, que estem a la parada per fer pipi. Amb qui vaig en aquest viatge? Bueno, és un viatge per la ruta de Ōtona-Kasendo, que és com dels camins que portaven, que comunicaven les ciutats de Kyoto amb Edo, que Edo era Tòquio, en su moment, en el Edo period. Doncs vaig a fer un trosset, que seria com una mica un camino de ronda, o un trosset del Camino de Santiago. Llavors vaig amb un noi, és una mica boig, perquè vaig amb un noi que no ens coneixem en persona, però és una persona que té la mateixa beca que jo, l'única que està a Tòquio està a Kyoto. Jo, com va sortir la convocatòria, el vaig buscar per la Deep Web amb el seu DNI, perquè sortia que ell també anava al Japó, on sortia un DNI que anava al Japó. Vaig trobar el seu DNI a LinkedIn, el vaig obrir, llavors des d'aleshores hem estat parlant, rotllo, per veure com ens anava i tal, tema paperassa. I ha sigut, bueno, jo vaig a fer aquesta ruta, vols venir? M'ha dit, vale, i bueno, si esteu veient aquesta part del vídeo és perquè tot ha anat bé, en plan, òbviament jo no m'aniria amb ningú que no em donés bona pinta, o sigui, bona espina, però la veritat que jo crec que tot anirà bé. I al final és que t'has de fiar una mica de la gent i que, bueno, que la gent és bona gent en general. Així que, bueno, a veure què tal. Em queda 1 hora i mitja per arribar a Nagoya, que és on hem quedat, i seguim el viatge. No soc molt partidària d'aquests llocs, o sigui, aquest tipus de lloc, però bueno, havíem de provar l'experiència. A l'Òscar, l'altre company, volia venir, així que dic, bueno, vale. I a veure, no estic tan malament i estic tan cansada que segur que dormo. Bona nit, fins demà.
Naguiso, acabem de deixar el tren, estic amb l'Òscar. Hola, Òscar. Luego pones subtítulos, ¿no? Sí, sí, lo he prometido. I res, ara anem a fer una etapa de Naguiso fins a Magome. Primer Naguiso, Tsumago 1 hora i després Tsumago, Magome, que mai em surt, 2 hores i mitja, no, 3 hores o així. Total unes 4 hores de caminata i a tope. Hit it. Pero el problema está con esto. ¿Y qué eso? Estem a Naguiso, mireu que bonico. La luz de este país es... ¿Quieres saludar, Óscar? Ups. Buenas tardes. Konbanwa. Konbanwa. Pero qué bonito. No sé por qué. Bon dia, Òscar. Segon dia
Hem sortit de Magome fa... ¿Hace cuánto que hemos salido de Magome? Como 40 minutos? Media hora? Bueno, hem sortit de Magome, preciós, hem esmorzat, un esmorzar contundente, la verdad. ¿Tú la mitad que yo? Sí, se ha intentado, però no podia comer massa arroz. I res, doncs ara estem caminant i anem cap a Nakatsugawa, és el destí final, però passem per un poble abans que es diu Ochi. Ochilla, no sé. Ochi algo. Y res, es preciós el camí, como todo en este país, y allá vamos. Està tot tancat i a veure, està bien, però després d'haver vingut de Nagome, poquito sin más.